Els desnonaments van quedar suspesos durant el període de confinament estricte, però superada aquesta etapa s'han reprès. La PA de Reus denuncia dos desallotjaments de famílies vulnerables de cara al mes de setembre i després d'una reunió amb les regidores d'Habitatge i Benestar Social assenyala la inacció de l'administració, diu, tant ara com a llarg termini. La culpa de la situació de Reus és clarament de l'administració, la poca voluntat política que té l'administració para abrir los 2.000 pisos que están cerrados aquí desde hace mucho tiempo, ¿vale? Porque cada vez son más, y que hacen que las familias no tengan una alternativa habitacional. La plataforma d'afectats per la hipoteca considera insuficients i inadequades les solucions, sobretot en aquests moments, quan es recomana vetllar per la salut pròpia. Porque los parches que nos dan, que son la pensión o vivir compartiendo pisos, es insalubre, y más en este momento con el COVID-19. També han assenyalat el problema d'arrel de l'administració autonòmica. Denunciamos a toda la administración de toda Cataluña por no tener una voluntad política para sentarse tanto con la banca como fondos buitres y decir hasta aquí hemos llegado. Els activistes emprendran una sèrie d'accions de protesta a Reus, ciutat on, segons la plataforma, es dicten una mitjana de 23 desnonaments mensuals.